I les Olimpíades Escolars inauguren avui divendres al Pavelló Olímpic Municipal. L'acte comptarà amb l'encesa del PBT i la hissada de la bandera olímpica. Un altre dels plats forts de l'esdeveniment serà la retransmissió en directe al mateix pavelló de la sortida de la cursa de la torxa olímpica des de l'Ajuntament de Reus i que recorrerà diferents carrers de la ciutat per arribar a les instal·lacions esportives municipals. D'aquesta manera es dona el tret de sortir de la 38a edició d'aquest certamen esportiu, on hi participen 51 centres educatius del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. En total, prop de 2.300 escolars que fins al 27 de març competiran en una quinzena de modalitats esportives diferents, entre elles el tennis taula i els escacs, dues disciplines que s'incorporen enguany. El programa Cercle Central d'aquesta casa incorporarà un especial durant 3 setmanes per fer un seguiment de l'esdeveniment esportiu.